Hola, què tal? Com esteu? Espero que estigueu bé. Anem a fer una altra... operació combinada amb fraccions i aquesta vegada anem a fer un exemple amb un parèntesi. I així mirarem com organitzar-nos perquè quedi net, clar, anirem a poc, però això ens assegurarà equivocar-nos el mínim. Vaig inventar-me una operació combinada amb fraccions. Anem a veure. 3 setens menys un mig que multiplicarà a 3 cinquens menys, obrim parèntesis, 4 més 7 mitjos que multiplica a 1 partit menys 3. No, perquè si no aquí ens pot quedar un comú denominador massa gran. Vaig a posar un menys 5. Estic posant el menys en el denominador perquè després practiquem una cosa. Ja està, no vull fer el parèntesis més complicat. I ara després afegiré una divisió de fraccions, per exemple, aquesta, pues no sé, un 3. Crec que ens quedaran uns números prou grans, però bueno, aquí amb l'ajuda de la calculadora Casio tot s'arreglarà. Molt bé. Prioritat de les operacions en les operacions combinades. Primer, parèntesis. Després, multiplicacions, divisions. Després, sumes, restes. Aquest parèntesi no és un parèntesis d'aquestos que a vegades s'escriuen amb els nombres enters, que són per no confondre si multiplicant o dividint el nombre de despreses negatius, sinó és un parèntesi on sí que hem de fer operacions. Què fem? Vaig a fer-ho com sempre ho faig. Què fem si hem de fer primer un parèntesi on hem de fer operacions? Doncs, lo més net és escriure un punt, t'escrius una senyal i escrius el parèntesi que caldrà fer primer de tot. D'acord? I el fem amb calma. El miram, suma, veiem aquí una multiplicació de fraccions, per tant, aquí tocaria imaginar-nos el partit 1. Què passa? Que aquí té prioritat aquesta multiplicació, que la farem, la farem mentalment i ja escriurem el que ens doni. Recordeu com se multipliquen fraccions? En línia, multiplicant numerador per numerador, denominador per denominador. Igual a una cosa. És veritat que quan pensa que ha de fer primer de tot una operació, tot d'una s'apressura a escriure el resultat. No, hem d'escriure tal qual el que teníem, però fem el que toca fer. Aquest 4 partit 1 no hi ha res que fer, l'hem d'escriure també. I ara bé, 7 per 1, 7. 2 per 5, 10. Ens queda el menys en el denominador. D'acord? Per tant, hem de recordar que dona igual
que el menys estigui en el denominador o que estigui davant de la fracció, que mos liarà molt menys. Per tant, si tu vols escriure-ho davant, millor. Si tu aquí tot d'una, en aquest moment d'aquí, tu ja veies que te quedaria el menys en el denominador i ja el vols escriure davant de la fracció, perfecte. Bé, això ja l'únic que hem de fer és aquesta suma-resta de fraccions, no tenen el mateix denominador, hem de reduir a comú denominador, per la qual cosa hem de calcular el mínim comú múltiple de 1 i 10, que clarament és 10. Ja escrivim tot partit 10, respectant signes, apanyam els nous numeradors, que seria 10 entre 1, 10 per 4, 40, 10 entre 1, 10 entre 10, 1 per 7, 7. Ja tenim mateix denominador, per tant, podem deixar el mateix 10 i juntar els numeradors que tenim amb el seu signe i això acaba quedant un 33 dècims. Ok, el parèntesis ja l'hem fet. Us ha donat 33 dècims positius. Anem mirant de refilón que el parèntesi que hem fet tenia un signe negatiu davant. Per tant, això què provocarà? Canviar el signe de lo que ens ha donat. Ens ha donat un 33 partit 10 positiu. Quan arribi el moment d'escriure el resultat, el que haurem d'escriure és menys 33 partit 10. D'acord? I això ja ens anem anticipant. L'operació principal era tota la de la primera línia. Hem fet el parèntesi que tenia prioritat. Doncs el que hem de fer és continuar més a baix, però hem de fer algun tipus de marca per dir que d'aquí continuarem en una altra banda, que serà aquesta, que pot ser un asterisc o pot ser el símbol que tu vulguis. Però es tracta de senyalitzar on continuarem l'operació, doncs, amb normalitat. Igual a... Llavors, aquí escrivim tot com al començament, tret de lo que ja hem fet, i el que ja hem fet és el parèntesis, que torno a dir que com que davant del parèntesis hi ha un signe negatiu, en aquest 33 partit 10 li hauríem de canviar el signe i quan arribi el moment l'escriurem en negatiu. Comencem. 3 partit 7, no hi ha res que fer. Menys un mig que multiplica a 3 cinquens, resistirem la tentació de fer-ho ja corregent, mos esperarem un moment. Aquí arriba el moment d'escriure el 33 partit 10 que mos ha donat el parèntesis, però li hem de canviar el signe. Per tant, per aquest motiu l'hem escrit en negatiu. I també mos resistim a fer corregent aquesta divisió de fraccions. Molt bé. Què toca fer ara? Ara el que toca fer, ja no tenim el parèntesi, el que toca fer és, a veure, el puntero si el veig, el que toca fer és aquesta multiplicació té prioritat al mateix temps que farem aquesta divisió de fraccions. Recordem com se multipliquen fraccions en línia numerador per numerador, denominador per denominador, com se divideixen fraccions multiplicant en creu i això anirà a dalt, multiplicam en creu i això anirà a baix al denominador. Atenció, tema dels signes, hem de tenir molt clar que dona igual el signe negatiu davant d'una fracció que no en el numerador o no en el denominador, i també ens podríem anticipar, a veure on està el cursor, aquí, ens podríem anticipar en aquesta divisió imaginant-nos com ens quedaran els signes. Jo ja estic veient el que passarà amb els signes, per això ara quan passi vos ho diré. Vinga, començam. 3 setens, no hi havia res que fer. Multiplicació, 1 per 3, 3. 2 per 5, 10. Si mos imaginàssim, a veure el cursor, aquest signe menys amb el 1 seria un 1 per 3. Acabaria donant negatiu, per tant,
ens quedarà un 3 partit 10 amb el menys en el numerador, però és com si estigués aquest menys en el, a veure el cursor, davant de la fracció. Això vos ho podeu imaginar com vulgueu. Si vos voleu imaginar simplement una fracció negativa que multiplica a una, que és aquesta, que multiplica a una fracció positiva, que és aquesta, cap problema. Això ja ho he dit en, crec que en un altre vídeo. Els signes, imagineu-los on vos interessi, on vos agradi. La qüestió és que ho faceu correctament. Deixem borrar aquestes fletxes. Vale, proseguim. Menys 33 partit 10. Aquí no hi ha res que fer. I aquí, vinga. Divisió de fraccions. En creu i cap a dalt quedaria un 12, negatiu, per cert. En creu i cap al denominador quedaria un menys 14, negatiu. Aquí puc deixar aquest més. Ja sabeu que els més no provoquen res. Què passa? Que fracció menys dividit menys, a veure on està el cursor, que no el veig, menys dividit menys, per la regla dels signes fem un ras perquè és com si quedés en positiu. I estava a punt d'acabar perquè aquestes fraccions no tenen el mateix denominador, però ja no tenim ni parèntesi, ni multiplicació, ni divisions. Per tant, l'únic que hem de fer és... A veure, on està el cursor, que m'està tornant loco. El cursor de... Aquí. Hem de reduir-les a comú denominador. Per tant, en un costat calcularíem el mínim comú múltiple de 7, 10 i 14, donaria 70, per tant jo el que faig ja escric tot partit 70 respectant els signes. I així ja només m'he de preocupar dels nous numeradors. 70 entre 7, 10 per 3, 30. 70 entre 10, 7 per 3, 21. 70 entre 10, 7 per 33, no me vull equivocar, 231, ja sabia que donarien números lletjos i grans. 70 entre 14, jo diria que dona 15, perdó, 5, i 5 per 12, jo diria que dona 60. Aquí va. Aquí ja podem sumar, restar això directament perquè tenim el mateix denominador. Com ho fem ordenadament? Sumam els positius, sumam els negatius, avisant que són negatius. Els positius ens ha donat 90, els negatius ens dona 252, tot això partit 70. Vaig a canviar de fila, no vull que me quedi xapussa allí. I què m'acaba quedant això? Diferent signe, gran menys petit, signe del gran. Gran menys petit dona 162. A veure, 162. Signe del gran, negatiu. Dividit, partit, perdó, 70. Vàries coses. Primer de tot, millor posar el signe menys davant de la fracció i després veig clarament que es pot simplificar entre 2 i això quedaria 81 dividit 35. Aquesta fracció es pot simplificar entre 2, no, entre 3, no, entre 5, no, entre 7 tampoc i plegam. Això seria el resultat d'aquesta operació combinada.